Bona tarda a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Benvinguda a l'il·lustre arquitecte Ramon Luguin. Des que vaig acabar la carrera que escolto el seu nom i sempre per coses bones a tot arreu. La colla Escoda, la ingent feina que fem des del port amb centenars d'activitats i la nostra aposta per la cultura, i com no, la Mònica Borrell, directora del museu de la Generalitat. Ens trobem amb el llibre que és un homenatge a un rellotge que compleix aquest any 100 anys d'història. No? Jo el que em crida més atenció del que significa i per què es va fer aquest rellotge, no? Era una reivindicació que tenien els treballadors per tenir algun lloc on marqués l'hora oficial. Això vol dir l'hora que començaven a treballar, l'hora que acaben de treballar. O sigui, aquí hi ha un acord social, una reivindicació laboral i una prosperitat que passa, doncs, per buscar aquest equilibri que ara tant necessitem. No? Aquest rellotge durant 100 anys ha vist, doncs, com passaven, doncs, matxos, carros i anat creixent les grues des del seu costat i s'ha anat quedant petit, eh? D'alguna manera, doncs, en referència al que ha anat creixent el cor, però em recorda el que són 100 anys d'història, que poden ser 100 anys més, i la necessitat que hi ha de que hi hagi aquest acord social entre treballadors, entre empreses, entre comunitat portuària, entre ajuntaments, no? I aquesta tensió que sempre hi ha aquí al port. Penso que és un homenatge al fet que sigui un símbol de més de 100 anys d'història aquest llibre, no? Que ens explica, doncs, tot el que ha anat passant. I res més, donar l'enhorabona a les persones que el llibre escriu. Porto aquestes persones amb tant de carinyo, l'enhorabona, i passar la paraula a Mònica Borrell. Bé, bona tarda. Se'm sent? Sí. En primer lloc, voldria agrair la invitació que em va fer el Bord, gràcies al seu president, a la colla Escoda, directora de l'Arxiu, que em va convidar, doncs, a fer a participar en aquesta presentació de llibre que tenia en aquest acte, lògicament el Ramon Alomina, autor del llibre, també la Mercè Codrà, que està per aquí, la directora del museu, que acull l'acte aquesta tarda. Gràcies per confiar-me en fer aquesta presentació, perquè realment, lògicament, és aquelles coses que quan t'ho demano no pots dir que no, perquè per amistat, per compromís també pel patrimoni, per la història, i després també perquè, doncs, hi ha sempre aquesta vinculació, aquesta vinculació al món de la història del patrimoni personalment. Vull felicitar també el port per la celebració d'aquest aniversari, i que jo crec que després ja ens explicaran en detall, no? Però el llibre doncs és fruit d'aquesta voluntat de recordar, de posar de relleu aquest element, però em consta, doncs, que ja estan previstes una exposició, més activitats, i també la mostra de l'ordinari mateixa, la històrica del rellotge. El fet que també et demani, no?, fer la presentació, fer el pròleg, té l'avantatge que normalment és la primícia, tens el pas en la versió digital. És veritat que ara et passa un PDF, no? Com el número veus en una pantalla o imprimeixes unes fotocòpies. Tot és la primícia, doncs mai, fins que no es presenta el llibre, no tens el plaer de tocar-lo, perquè malgrat tot, malgrat tenir llibres electrònics, etc., la lectura segura en paper, doncs és una lectura diferent. Suposo que és una qüestió d'edat o de costums, que això, doncs, això ja queda per sempre. Bé, el llibre, la veritat és que és una edició, és maca. És un llibre que ens sembla molt senzill, però la veritat és que amb la lectura és un llibre que és intens, que és exhaustiu, que entra en profusió de detall i que és molt rigorós. I que jo crec que té l'interès també que la colla i el Ramon ha fet una lectura, podríem dir, de 160 graus al rellotge. És tant una lectura, una visió diacrònica, com aproximar-se a aquest element, a la torre del rellotge, des de diferents perspectives. Jo crec que això és un dels aspectes
que també genera interès a la llibre i sobretot el que fa és generar curiositat i motivar per anar resseguint altres films d'altres històries, perquè n'hi ha moltes de recollides en aquest llibre. Els autors comencen, lògicament, una mica amb els antecedents, amb el context de la història del port. També situen aquesta història que apuntava el president, no? Aquest context de principis del segle XX, en un moment que hauria de ser interessant per la ciutat. També entra en el detall del desenvolupament en si del projecte, no? Per com es gesta, com es van succeint els fets. No? Després també tot l'aspecte tècnic, és curiosíssim, no? Quan entra en tota la problemàtica de la maquinària, fins i tot també el repte de la restauració, perquè també és una història que arriba fins al present. Jo crec que és interessant que no s'hagi quedat només en la part més històrica, sinó que hagi incorporat un factor clau, que és que aquest patrimoni s'ha de preservar i requereix uns esforços perquè continuï sent un referent al port i un referent a la ciutat, és a dir, tot el que és les feines de restauració. I després, lògicament, és un element, jo ho deia amb les imatges, doncs, que des de fa un any, des de fa 5 anys, és un element, és un símbol de la ciutat, del port i de la ciutat. També és cert, un símbol que potser s'ha anat empetitint, no? Quan veus les imatges històriques recollides en el llibre o aquest vídeo, bueno, és el que és el president, no? Són les imatges d'un altre ritme, d'un altre temps, d'unes altres dimensions, i bueno, la història s'ha anat menjant una mica, l'ha deixat, l'ha fet més petit. Però tot i així, jo crec que amb la història que ens expliquen, la informació que recullen en el llibre, ho posen a la torre del rellotge, la posen en el seu context. I si hi ha aquesta, no sé, aquesta percepció, no? de les dimensions o de l'espai al llarg del temps, també hi ha la dimensió, lògicament, que cansa un rellotge del temps al llarg del temps. I ara no, que portem, justament jo ara no, però que portem, ho contem tot. Tenim el rellotge del caner, doncs que la butxaca, el bolso, contem ja no setmanes o caps de setmanes, o més, sinó que ja anem doncs, allò, les hores, els minuts, els segons, i ja no només el temps, sinó els passos i les pulsacions d'aquests rellotges intel·ligents, però aquests ordinadors intel·ligents que ens aporten una eina de control del temps, però que al final, sincerament, la percepció és que som nosaltres més aviat presoners del temps. No és que nosaltres controlem aquests rellotges, sinó que ens controla absolutament a nosaltres. I sorprèn, jo no coneixia la història del rellotge i la lectura del llibre, que com també ho apuntava el president, sorprèn que fa 100 anys es reclamés aquest control del temps. No? Perquè ens dona la sensació que el no tenir rellotges, el no tenir aquesta mesura ens dona la llibertat. Però en aquell moment, fa 100 anys, tenir un rellotge era una garantia. Que era, no? Un rellotge que marqués l'hora de forma pública era una manera de tenir un control. I el control sobre era la seva jornada, el seu treball, el seu rendiment a l'hora del treball. O sigui que al final era una mica una reivindicació dels drets dels treballadors del port i segurament devia ser també un eco per als barris més propers de la ciutat. Hi ha també aquest factor simbòlic que no és evident però que recull bé el llibre. No? No és només que els treballadors del port i aquesta reivindicació d'un rellotge públic, sinó que també no pot ser un rellotge qualsevol, hi ha una rivalitat. No? Jo crec que al llarg de la història, l'arquitectura i amb el paisatge públic sempre hi ha hagut una rivalitat. No? I, o sigui, ve ràpidament, no? La imatge de les ciutats, de les torres de les ciutats renaixentistes italianes, però igual, les catedrals, etc. Doncs, amb un element, que és un element que ha de tenir una funció útil, una funció, a més, que és fruit d'una reivindicació social,
també ha de ser una construcció òptima, ha de ser una construcció humana, ha de ser una construcció amb una presència de coneixement que pugui competir, no sé si l'havíem compartit, amb el rellotge del Port de València, del Port de Barcelona, tal com explica el llibre. O sigui que al final és una obra arquitectònica, tècnica, artística i com comento doncs, en aquest context, en aquesta funció social i simbòlica que jo crec que malgrat tot doncs, ho hem mantingut al llarg, al llarg del temps. També amb la lectura del llibre jo estiria en un dels films i sobretot coses que van ser de la primera lectura i potser la més immediata. El llibre recull el detall amb una feina molt exhaustiva a l'arxiu, tot el procés d'execució d'elaboració del projecte, de disseny, de redacció del projecte i després d'execució. En un moment que sabeu no, que hem anat, estem rodejats, estem immersos en tot de projectes, el projecte de reforma de la plaça del rei, a la necròpolis, tenim la restauració de la torre dels Escipions, etc. Llegir doncs, en aquesta història de fa 100 anys aquestes aventures de com es gesta el projecte, la veritat és que va ser una lectura curiosa per mi. Potser no serà per alguns el més interessant, però també és veritat que és un reflex una mica de la vida, no? de la història d'aquest rellotge. És un projecte que, de fet, ho té tot, no? N'és una reivindicació, té oposició, té demores, té suspensions, té revisions, té modificacions i, evidentment, si fruit d'una reivindicació dels treballadors que s'acaba assolint és que també és fruit de pactes i d'acords, que això també és molt important. I, a més, tècnicament, és un projecte que ja compleix la normativa, de dir, té el seu procés d'aprovació, la seva memòria tècnica, els projectes, els pactes tècnics, els pressupostos, etc. Bé, la història que recull el llibre, com us comentava, és una història que arriba fins al present. Jo crec que és un encert, crec que és també un... Sí, és un encert, cal tenir en compte el capítol dedicat a les feines de manteniment i de restauració, els projectes de restauració que sofrem la torre del rellotge. Perquè al final aquest patrimoni s'ha de cuidar, s'ha de mantenir, s'ha de tallar per la seva preservació i això té un cost, tot meu, però també té un cost tècnic, etc. Però crec que és important fer-ho perquè al final forma part del paisatge de la ciutat i com deia no és un paisatge només artístic, arquitectònic o urbanístic, sinó també simbòlic, històric, evidentment del port i per extensió de la ciutat. Jo per concloure ja només podria posar èmfasi en un aspecte, i és la importància de mirar el passat, la importància de que es faci aquest, es commemori aquest centenari de la torre del rellotge, que es commemori compartint amb tothom i en formats diferents, que quedi en aquell llegat, no? Que això perdurarà, que hi hagi les exposicions, que hi hagi activitats de divulgació. Perquè, com us dic, jo crec que és important de tant en tant fer la mirada enrere. I és cert que cada vegada dubto més que el coneixement de la història realment ens faci savis. No ho sé si ens fa savis, no? Perquè en un moment en què, com ara, no? El 2023, en què com mai, jo crec, havíem tingut tant coneixement, havíem tingut tanta capacitat de generar riquesa, tanta capacitat d'arribar a tants llocs i a tanta gent. Estem vivint precisament en un moment d'absoluta crisi, crisi lògica, crisi social, crisi econòmica, fins i tot crisi de fam. Per això, jo us dic, no sé si el coneixement ens fa necessàriament servir o el que hem de fer és un bon ús d'aquest coneixement.
En qualsevol cas, jo crec que llegint aquest llibre ens ajuda a posar-nos en el nostre lloc. I som 100 més moderns, 100 anys més savis, 100 anys més... no sé, sí, no sé, més, seria això, més tècnic, però al final podem aprendre coses d'aquí. Podem reconèixer persones, fets, de situacions que ens provoquen una reflexió. Mirar el passat i conèixer el passat ens fa estimar-lo. I és una frase bastant manida, però jo crec que és apreciem allò que coneixem. Quan algú ens apropa ens explica una mica la música, no? O algú ens obre les portes, o qui sap, la música clàssica, el jazz, o qui sap, quan comencem a entendre o apreciem. Quan algú ens llegeix, quan algú... o un aspecte tècnic, perdó, un aspecte tècnic. Doncs, bueno, recordo que al final el segon debut va arribar a interessar la combinatòria, perquè algú, a mi, odiava les matemàtiques, algú va fer treure l'entrellat d'aquest misteri que era per mi la combinatòria, per exemple. I jo crec que hi ha un últim factor que és important quan mirem el passat, i és que provoca una reflexió sobre el present. Ens fa qüestions si això es feia o era així en aquell moment. Què estem fent ara? Qui treballava llavors al poble? Qui està treballant ara? Com es treballava abans? Com es treballa ara? Per què la Torre del Rellotge tenia aquesta percepció en aquell moment i per què la té ara? I què vol dir tot plegat? Per tant, jo crec que és un exercici que de tant en tant aturar-nos, pensar, deixar anar el pensament i la mirada cap a altres horitzons, que poden ser horitzons enrere, ens poden permetre avançar. I ja per tancar, jo crec que és un llibre, com us deia, aquestes 70 pàgines, és escrit, com us deia, és intens, està profusament documentat. Jo crec que és un llibre que tant la Coalescola com la Ramona Lomín han anat a retar, han anat fins al fons de la història, ens han mirat aquesta Torre del Rellotge des de tots els punts de vista. Jo crec que és un llibre que es fa des de l'estima en aquest patrimoni i en aquesta història. I al final, un llibre que es fa amb estima es transmet als que després de llegir, al final també acabem recollint una mica aquesta part d'aquesta estima. I per això la veritat és que us dono les gràcies. Moltes gràcies. M'atreviria a dir que és un
potser no tothom coneix la seva història, no? Aquest matí fèiem una entrevista amb uns companys del diari i dèiem que molta gent passa pel dic de llevant cada dia, gent que va deixar el cotxe per aparcar, gent que hi va caminar, gent que hi va patinar, gent que hi va passejar, gent que va passejar el gos, mil i una activitats que es fan al llarg del dia i molta gent que passa per allà. I passa per sota el rellotge i senta tocar el rellotge, però potser no saben que aquell rellotge té 100 anys. I és interessant perquè se n'estava que se sapigués molt. Perquè una miqueta de mena amb el que diu la Mònica, nosaltres també pensem que difonent la història es pot revaloritzar el patrimoni. És una cosa que creiem que és molt important. Llavors, amb aquest centenari, diem que avui és un dels primers actes que farem, però tenim previstes altres activitats. Per exemple, doncs, abans de l'estiu està previst que s'inauguri una exposició d'inhaladors dedicada també al rellotge. A la tardor, cap al mes d'octubre i novembre, volem fer un conte il·lustrat, però ja s'està fent un conte il·lustrat. Diguem que d'aquesta manera tindrem un text per satisfer la curiositat dels adults, però també tindrem un text per satisfer la curiositat dels més petits amb aquest conte, no? Farem, per exemple, també rutes guiades en rellotge. Aquest dissabte també, dia 15, comencem la primera ruta, de fet ja tenim tot ple, amb molt d'èxit, i en farem una pròxima el 3 de juny i la repetirem també el mes d'octubre i el mes de novembre. Però avui estem aquí per presentar, com deia el president, aquest llibre que hem fet a quatre mans entre el Ramon Molguin, que és arquitecte, i el mateix historiador i arxivera, i llavors diré que d'aquesta simbiosi, que a més s'hi ajunten un altre fet destacable, que és que tots dos som uns entusiastes i a més aquestes dos es tenen el patrimoni. Crec que això, si la Mònica ho ha sabut veure, estic contenta perquè crec que això es reflectirà en el llibre. Hem volgut fer un llibre rigorós però divulgatiu alhora. Per explicar la història del rellotge al llarg de tots aquests 100 anys, per tant hi ha text, s'havia d'explicar amb text, però també hi ha imatges, hi ha fotografies, les fotografies són molt eloqüents. Sí que és veritat que el rellotge com a monument, com a arquitectura, no s'ha de veritat, continua sent com és, com era al començament, però sí que ha variat el seu entorn. Es veu molt clar les fotografies, no? Ho hem acompanyat amb plànols. Plànols, per exemple, d'aquella època de l'any 22, dels projectes de l'any 22 que estan fets a mai, que són una barallera. Ho hem acompanyat també de, el Ramon li deia croquis, però per això dels dibuixos magnífics que hi ha, que ajuden a il·lustrar que ha fet ell mateix i que ajuden a il·lustrar alguns petits detalls de la història de rellotge, no? Ha estat... aquest llibre, fer-lo, diríem, ha estat una tasca, jo diria que és fàcil i difícil alhora, i explicaré per què. Ha estat fàcil perquè el que és la història de la construcció, del rellotge en si, la torre, això va anar a càrrec de la Junta d'Obres del Port, que és l'antecedent més immediat de l'autoritat portuària, l'organisme que en aquell moment gestionava l'any 22 al Port de Tarragona. Per tant, aquesta documentació la tenim, diríem, custodiada en si del Port. I és una documentació que òbviament hem pogut accedir-hi fàcilment. Hem pogut, per tant, veure els dos projectes que es van fer d'aquest rellotge, amb els plànols, amb les memòries, que són una meravella, perquè són unes memòries descriptives que donen moltíssima informació, els pressupostos, hem pogut, doncs, adjuntar, i alguns d'aquests documents estan adjuntats en aquest llibre, doncs, factures, per exemple, de la compra de material, dels diferents tipus de pedra que té aquest petit rellotge, no? Hem pogut ajuntar totes aquestes coses, però a més també ho hem tingut fàcil en un altre sentit, en consultar la documentació actual, gràcies als companys d'infraestructures que ens han deixat veure tots els projectes de les últimes restauracions, la darrera, que va ser l'any 2019, que es va acabar en època pandèmica, doncs tota aquesta documentació també l'hem pogut tenir fàcilment a la mà. Però alhora ha sigut una tasca difícil perquè la maquinària, el que és la maquinària del rellotge, no va anar a càrrec de la Junta d'Obres del Port. El cost l'havia de satisfer la partida patronal. Llavors aquesta documentació no s'ha conservat a l'Arxiu del Port i, malgrat haver fet una cerca en diferents arxius de la ciutat, no hem sigut capaços de trobar res concloent. Però sí que hi ha una bona notícia en tot això, que és que la maquinària del rellotge original, que fins fa pocs anys estava en el mateix rellotge, ha
es va extreure en una de les darreres restauracions i la podeu contemplar tal qual estava aquí al Museu del Prat en un dels espais constructius. Malgrat tot, jo diria que estem satisfets del producte final i després de les paraules de la Mònica, repeteixo que penso que hem aconseguit el nostre objectiu i hem posat coneixement, hem posat investigació i hem posat per també emoció i penso que això sí que s'ha transmès, hem aconseguit el nostre objectiu. I a més, un altre objectiu que és una miqueta més la història portuària, que sigui una petita part de la història portuària de la ciutadania. Només va quedar agrair a la Mònica haver fet el pròleg d'aquesta presentació, haver de fer l'assistència i també el Ramon, doncs, per aquestes estones que hem tingut d'investigació i de posar en punt d'aquesta feina. Gràcies a tothom. Passo la paraula a Ramon. Gràcies. Gràcies al primer que res a la Mònica, perquè és que he posat tantes ganes que és el primer que he de dir. Moltes gràcies, Mònica, per tornar a la presentació de la presentació. Això és la presentació de la presentació. També gràcies a tots vosaltres per venir, però especialment voldria remarcar unes quantes cares amigues que hem vist aquí, que estan molt relacionades i que d'alguna manera han participat en el llibre. Em refereixo a l'Ignasi i la Victòria, que són descendents dels curadors del rellotge de la família Rigau, que durant tres generacions van tenir cura del funcionament del rellotge quan el rellotge era mecànic. Em refereixo amb l'Andreu, que és un dels que ha conservat la tradició de les maquetes que va començar a fer el seu pare, entre elles la del rellotge, o en Manu, que és un dels arquitectes restauradors. Segurament que hi ha més persones que no he vist, però aneu per fer aquestes focus, són bastant potents, no acabo de saber qui hi ha, però abans de començar he pogut veure aquestes persones que d'alguna manera els volia saludar perquè estan molt lligades a la publicació o al resultat de la publicació. Jo us voldria dir un parell de coses que em sembla que són importants i que el llibre no s'explica. La primera cosa és el perquè del rellotge. Això s'ha dit diverses vegades, la reivindicació, etc. Però hem de ser conscients de la transcendència d'això. Jo he posat un exemple amb els periodistes perquè el diari que han vingut a preguntar coses, mireu, això, us heu d'imaginar un centre de treball descomunal amb molta gent, amb fins i tot amb persones de diferents nacionalitats que parlen diferents idiomes, etc., que no hi hagi connectivitat. Imagineu-vos un centre de treball així, que no es puguin fer missatges, que no es puguin rebre missatges, que els telèfons no funcionin. Què faria la gent? Queixar-se i dir, escolti, arregleu. I llavors la direcció diria, si com que la roba posaria un wifi. I a partir de llavors, doncs ja, la cosa estaria arreglada. Doncs aquest canvi tan radical és el que va passar amb el rellotge. És a dir, en el port hi ha un abans i un després de funcionar amb rellotge o de funcionar sense rellotge. I en aquell moment, el rellotge que ara ens sembla que era per fer unir, en realitat va ser tecnologia bruta. Amb això lligo amb un altre tema interessant, a mi em sembla, de la història del port, que és que sempre el port ha incorporat tecnologies puntes. Des d'aquella crua titan que té bastant més, si ara la diguéssim, tindria 5 o 100 anys, que carregava pedres de 500 quilos i ho feia amb vapor, a les obres que l'han vist després, que eren elèctriques, aquest mateix edifici on som ara, que és una de les primeres naus industrials que es fa a Tarragona amb formigó armat, abans de la guerra, als anys 30, que encara s'aguanta i que realment estava molt ben feta. En fi, podríem anar dient molts temes, salto de pressa, potser un tema d'alta tecnologia, em sembla que és la torre que ara li podríem dir Torre Garreta, torre de l'autoritat portuària, tu ara no sé, de l'altre, va pel teu pare. Li podríem dir Torre Garreta, perquè realment en Garreta, pensem que en Garreta quan fa la torre, quan fa el projecte, no té 40 anys, té 36, 37, molt més jove que aquest senyor. I sé que hi ha un atreviment de fer aquest edifici encara que sembla un edifici circular. O sigui, per molts anys, això és tecnologia, tecnologia bruta. Un altre detall, no? Quan es fa la darrera alineació del poble que hi ha després del far recuperat de la banya, es fa el formigó, ja no es fa llençant pedres, llençant pedres a l'aigua, sinó que es fa el formigó, amb grans peces de formigó armat que s'han de col·locar. Doncs això, per poder col·locar aquestes peces exactament en caixa de l'altre poble, es fa servir per primera vegada a Ramona un sistema
que es diu sistema global de funcionament. El que han dit és que tots els rellotges, però no existia, no era d'ús habitual, en canvi, llavors es va fer. No, només faig una pinzellada perquè veieu que si tenim ganes de fer llibres ho podem anar fent, perquè hi ha molts temes realment arran del port. I per sort, bé, i acabo, el port és una institució que té múscul i que permet doncs, que hi hagi aquest museu allà on som ara, permet doncs, que es puguin anar fent aquestes publicacions i altres col·laboracions amb les exposicions, l'altra publicació d'arquitectura infantil que es farà també de rellotge. Tot això permet una institució que realment funciona bé i que té la capacitat i la responsabilitat de poder fer aquestes coses. I no dic res més perquè el llibre ja ho deixeu, ja estic, eh? Volia dir-vos aquestes quatre coses. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies. Bueno, per tancar l'acte, sols sapigueu que podeu adquirir el llibre aquí al Sortim, també per Sant Jordi i a les llibreries de diverses llibreries de Tarragona. Bueno, un comentari que m'ha fet reflexionar improvisat, sobretot el que estàveu dient, és que el rellotge penso que també ens recorda no? que el temps és el bé més preuat que tenim i que l'hem d'aprofitar per fer bé. O sigui, i sobretot, doncs cadascú amb les seves tasques, no? I des de la cultura, des de les nostres empreses, les nostres feines, els nostres barris, no? Les regidories, cadascú des del que fa, doncs hem d'intentar aprofitar aquest temps de la millor manera, perquè com deien, no són temps fàcils, tampoc ho eren abans, però doncs ara doncs, tenim molts reptes pel davant i doncs bueno, espero que aquest any aquest rellotge ens recordi doncs, 100 anys més, que el que som, que n'aprofita el temps i que sigui un símbol, una icona d'esperança. No? Moltes gràcies. Miquel, però podries explicar un moment de les jornades que farem d'aquí uns dies, aprofitant tot el públic que tenim? Sí, durant els dies. El Miquel, a tot un equip del port, estem justament organitzant unes jornades de portes obertes, que les vam fer d'aquí uns dies, però les hem emplaçat al mes de juny, bueno, perquè no es confonguin períodes electorals, hi hagi males interpretacions, però us ho explicarà el Miquel en 3 minuts. Vols deixar improvisat. A veure, el 10 de juny, i es confirma la data, hi haurà unes jornades de portes obertes, absolutament obertes a la ciutadania perquè la gent entengui què és el port. El port és molt més gran, arribem aquí al moll de la costa, molt bé la cultura, el que el president li diu el moll de la cultura, molt ben dit, no? Però què hi ha darrere? O sigui, jo un dia vaig posar un planer, no sé per què tenc de casa, no? Però, i vaig dir, la superfície que ocupa el port, de l'àrea d'aigua i de construcció és major que la part urbana de Tarragona. Llavors, què vol dir això? Vol dir moltes coses. Què es farà? Doncs una jornada de tot tipus, hi haurà una part gastronòmica, una part de visita amb golondrina, una part de trenet que podreu entrar dins del port, tot això s'anirà anunciant a poc, sí. I jo crec que val la pena, mai s'ha fet una cosa tan xula i crec que quedarà 3 dies. 3 dies, sí. El dia fort, diguéssim, serà el dissabte 10 de juny. Abans d'això, hi haurà notícies per anar escalfant una mica motors. Sí. Perdona aquest atracament, però com que tu ets el pare de la criatura, voldria agradar-te que us expliqués. Gràcies, eh?